Hola, Euskitimers. Mira quin parell de sujetos. Full HD. On m'aporten? A morir. Perquè això d'avui, demà, passat i l'altre, serà molt divertit. Però bueno, ja feia dies que ho tenien ganes i serà l'hòstia. The Alternative Capitals en marxa. Pues bueno, ritme sabrosón, ritme caribeño. 15, 14, 16... Aquest és el ritme bo. I arribem al pla amb el nostre Miramar, Tossal Gros i Replà de Sant Ramon. Passarem a veure els papis, a dir-los hola i adeu i cap a cabra del camp. Com t'acaben les gotes? Ui, espera't. Què? Invents guapos, És que si no se m'aixeca això i molesta. Cap a l'altra banda. Aplega-lo. Ara cap al neu, Està res. està rega. Està que res. Que no et passi res. No. Però preocupació baixíssima. I de fet va agafant força la... Deixem cabra del camp al darrere i saltem cap a la Conca de Barberà. Hi ha la primera pujadeta, gran fons de Marlboro i Navidad. Ens queda salvar allà al fondo i ara aquí, en no res, vistes a Barberà, xules, sí, per aquí diu, pel caminet, si és que roig, Madre mia, comencem a fer a pirular. Toma, vistaques de Barberà de la Conca. He dit que no venia per aquí, però tot bé. Va, trosset. Barberà de la Conca, camí de Pira, aquí, anem on. Conca de Barberà Power, aquí hi ha territori guapo. Ho sabeu, no?, que aquí al poble de Barberà es parteix en dos, tio. Hi ha una història, hi ha com una falla o alguna cosa que passa pel mig del poble i estàs esmanegant les cases. I literal, Hi ha cases que al mig de la casa hi ha un metro. Suerte. Mira que bonic això. Rural, què? És una mica una malta, tu, Una casa partida pel mig, amb un metro de separació. Sí. Dades al bulto. Dades al bulto. Ja m'estan fent bullying, tio. Pizza puta, és que no puc sortir de casa, tio. Me'n vaig sol, tio, me'n vaig jo sol. Que ningú em diu res. Què? Flipes, les vistes? Pues som a Pira, tu. Feia dies, que no passava per Pira. Molts dies. No diré el que penso. No serà vosaltres mateixos. Ja ho veieu, quin setup que porto, Roger el seu. Aquí. Moment refrescada, I el Dani també porta un full equip que flipes. Aquí tinc un moment Tinder. Vas tan blanc, tio. Que vas a Copa Amèrica o què, tio? Blanc? Roger, tu posa crema, que acabarà guapo, El naranjito, o el rojito, de la roja. Marxem de Solivella. Bueno, no sé si ens deixarà marxar. Perquè ho veieu el que puja, tu. Ara ens ve una estoneta de patiment i de penúries per arribar fins a Tàrrega. Però bueno, ben fet i fotut, ja haurem fet l'1 del dia i després ja veurem si agafem direcció a Lleida o a Agramunt o ja ho veurem sobre la marxa. Quina misèria, tu.
Subidon, tio. Groc, vermell, saps? Això no fa cap por. Groc, vermell. Ai, el Dani per allà. Ai, el Roger és dalt. Joder. Uah, tio. No, camino. Estava pillant ara aquí una història, loco. No sé, és que m'estava dormint. Estic pillant un pajarito de cuidado. Però mira, tio. La pujada aquesta s'aferra, S'aferra i molt. I a més, ja ho veieu. Està com a mal xafada, saps? Està compactada. I encara ho fa més divertit. Oh. Bueno, va, em sembla que estem arribant ja. No queda gaire més per pujar. Mare meva, tio. M'està matant això avui. Espero que sigui l'última ja, Perquè, mare meva, crec que estem a Rocallaura. Però no ho sé. Aquí, omplint d'aigua fresqueta, Guapa, la pujada, Nani? Surrealista, Fuera. Això és una putada, tio. Perquè puges amunt per tornar a baixar i per tornar a pujar. Hem sortit de Rocallaura, baixadota cap avall, i ara aquí una pujada d'1 quilòmetre amb 100 metres de desnivell, saps? Super divertit en aquestes hores, que només grinyolen els grills, o les cigarres, com s'hi diu en català. Mare meva, quina necessitat, és que jo també. En fi. Ens acabem de fotre un xoriço. Ara estàvem dient que sobre paper, a l'iPad o a l'ordinador, totes les rutes molen molt, I ara estem aquí fets mil. Però quan les enganxes i les has de fer, el xaval canvia, Ens acabem de fotre aquí el quilòmetre aquest. Hòstia, cuidao. No, és una senyora. Passa. Tira. No passa res. Si em prens, costarà més car la broma que res. Crac. I un fèmur trencat. No, la factor partida. Ni en el millor dels nostres somnis, Mireu. Hem triomfat com la Coca-Cola. A Tàrrega. Piscina municipal de Tàrrega. I a més, hi ha xiringuito per dinar. Suerte. Bueno. Descoberta corona. Va malament la forquilla ganivet. L'avituallament. I l'underground. Background. Rico. Pues ja veieu. Super preocupats amb el bikepacking. Això també és bikepacking. Pues bueno, abandonem Tàrrega i plaça de la Vil. Hem dinat corre. Hem dinat la mar de bé, que ens aixafen. Hem dinat la mar de bé. Hem estat de lujo a la piscina. Ens hem banyat, pogut anar al lavabo. I au, ara direcció cap a Lleida. Passarem per l'estany d'Ivars d'Urgell, que és molt guai i, home, com a mínim veure alguna cosa xula. Per anar directe cap a Lleida i res, més cosetes, endavant. Doncs bueno, estem rodant per aquí, al costat del canal. Ruta molt favorable. Ens enviava cap per la carretera, però hem decidit entrar cap dintre. El problema que el track molesta, perquè diu, que no és per aquí, ves per allà. Però bueno, Wahoo mola perquè es recalcula ràpid. Veieu? Coloret blau. I bueno, anem a veure l'estany d'Ivars i coses mítiques d'aquesta zona, tio. Les cosechadores. Que no sé com es diu en català. Cosechadora. Però bueno, sembrar és posar la llavor, cosechar és treure. Bueno, ja ho busco després. Seguim. Aquí, les pintures dels pobles de Lleida, tio, que m'encanten. Quin poble estem aquí, nens? 39 d'Estany. Molt bé. Has de locals.
Pues al final hem passat a l'estany Llevar d'Urgell, perquè sí. La ruta que havíem traçat no acabava d'ajustar-se, ens feien per carretera i hem decidit posar Lleida directament al navegador i recte. Potser passem per l'estany, més o menys, pel que conec, i amb una miqueta de direcció cap allà. I si no, doncs res, cap a Lleida falta gent, que farem superet i a buscar un lloc per dormir, tot passat a la ciutat. Sunset Ride, tio. Palau d'Anglesola, adeu. Sí, sí. I la dona amb el nas partit que li hauria fotre un estovat. Vaya aquí, ja. Alguna Riejo. Riejo, eh? Riera. I la dona amb el nas trencat, que segur la hauria estovar l'últim dia que es va emborratxar. Marca històrica catalana de motos de Quillo. Bueno, i de turro, Riejo. Riera i Xupet, que és aquest, no? Palau d'Anglesola. Vols dir que no està maleta? Estem creuant bé el lloc. A veure si fem cap a puesto, tio, que tenim gana, tu. Ui, are hungry, mucho hungry. Pues se m'està fent llarg això, eh? Ara ho parlàvem dels tres. Se'ns està fent llarg, que ara ja miràvem el GPS, 10-12 quilòmetres a Lleida. Pensàvem que es quedaven menys, tio. Tenim gana. Em sembla que caurà un kebab avui. I jo ja no tinc més ganes de pedalar, tu. No estem dit, hòstia, 50 quilòmetrets, poc desnivell. Però clar, al final s'han de fer, eh? Poc desnivell planers vol dir que s'ha de pedalar tota l'estona. I hem anat rapidet i tal, però, ostres, s'aferra. Que per el terra a vegades una miqueta guarrillo. I bueno, paciència, contemplant la posta de sol i amb ganes de sopar ja. Bueno, ara sí, estem arribant a Lleida. Hem entrat pel parc de la Mitjana. Aquí han estat per això, la presa del parc a la Seu Vella. Que bé, quines ganes teníem d'arribar, tu. I quina gana! Que poc se'n parla d'això. Dereig! Vinga, va. Entrem a Lleida. I lo pressic! Aquí alguna vegada havia estat, quan jo estudiava a Lleida, havia vingut caminant, corrent o pedalant. Imagina't. Quants anys fa? 1,7 Lleida. I allí davant teniu la Seu Vella. No la veieu massa bé, però és això d'aquí. Tac, això d'aquí. La llotja, això sempre ho havia vist des de lluny i no de prop, i és curiós. Això me'n recordo que li passava al Pere, perquè em va dir que aquí havia pagat el... Legging Prime, tio. Ole, màquina! El que passi a les grans ciutats, tio. Per aquí. Tenia massa gana, tio. El Dani ja fa 6 hores que ha acabat. El Roger està a l'EUT. Jo estic aquí amb el kebab. Quina gana. La segona Coca-Cola que l'estic bevent. Madre mia. Pues bueno, hem sopat. Sortint de Lleida, intentant evitar una miqueta els mosquits d'aquí al riu. I l'idea és trobar un puesto per poder dormir i descansar una mica, que demà ens toca dia de traca i mocador. En fi, no diré gaire res més perquè de nit i sense el foco no serveix per res això. I no és res. Família, bona nit. 1, 2, 3, am. Pues ja ho veieu, poca broma, el puesto que hem buscat per dormir.
Tinc l'esquena guapa, La mera de l'esterilla està punxada i he dormit a terra. Superguai. Ecco aquí. Reial Aeroclub de Lleida. Apa, arrenquem.